Emoció. I de com dèiem, seran ja d'iniciar els actes d'avui a Sóller. És un moment molt especial pel col·lectiu de pagesos. Per això volen saber com s'ha viscut a la plaça. Ariadna Alfonso ho ha viscut amb ells. A la lluny de Sollerit! A la lluny de Valencia! A la lluny de Valencia! Capità Angelat, per animar els sollerics i solleriques a anar a la lluita contra els sarraïns. Un discurs, diríem, ben emotiu, que enguany l'ha interpretat de nou en Bernat Reinés i que volen saber com ho han viscut els que estan aquí, pagesos i pageses, en primera línia. Anem a demanar-los. Hola, bon vespre, com anem? Bien! Com se viu aquesta aranga? Com se viu aquesta aranga? Com la viviu, saranga? Venir ajuda! Com viviu aquesta aranga? Què és per vosaltres? La vida, ostres, espectacular! Estàs preparades per la batalla? Sí, estàs preparades! Anem per aquí, a més si poden xerrar amb més pageses. Com anem? Preparat per anar a lluitar? Preparat per anar a lluitar? Sí. Amén, què dius per la lluita? Aquí duim el pobre, que ho hem de refrescar, i aquí duim tota l'artilleria. Més per aquí, anem per aquí, aquestes són les totes guapes. Hola, bon vespre. Hola. Hola. Aquest càntic d'emoció, i volen saber, anem per aquí. Què és per vosaltres, saranga? Què és per vosaltres, saranga? És un sentiment molt important per nosaltres. Preparada per anar a la lluita? Preparadíssima. Venim per aquí també, si poden anar a xerrar amb aquest càntic tan guapo. Hola, bon vespre! Com estan aquestes pageses guapes? Preparades per anar a lluitar? A morir! Amén, quines són les vostres armes per guanyar la lluita? Animar els pagesos! Per vosaltres aquesta aranga? Una emoció, un orgull. Nen, com aneu vestidetes? Conteu-me una miqueta, que aneu ben guapes. Amb tot el que toca, molt important. Sobretot les calçoneres, perquè si no, de deveres, el vestit de pagesa sense calçoneres és incòmode. Abans de partir a lluitar. I el rebosillo. Pescap. Seguim per aquí. Anem per aquí. Ui, aquest pagès ben petitó. Bandolers, com t'anant? Pere. Pere, estàs preparat per anar a la lluita? Sí. Què dius, Pere? Conta. Un trabuc, una bandolera, les paraines, un cinturó, la camisa, el mocador i les sabates. I què els hi faràs en els sarraïns quan els veïs? Pere, anem. No ho sé. Lluitaràs amb les teves armes. Visca el firó, Pere. Sí. Molt bé. I de com veus, aquí ja és la darrera passa, no? Aquesta quan vos acotau, què significa per vosaltres? Ara anem a resar per la Mare de Déu perquè mos ajudi a combatre tots aquests sarraïns. Exacte. I de com veus, ara resen a la Mare de Déu just abans d'anar en el combat per fer front a aquests 1.700 o 1.800 turco-argelians que l'11 de maig de 1561 varen arribar a l'esport de Sóller per envair aquest poble i fer-se amb els seus béns.